del llibre. Jo, en primer lloc, us haig de dir que haig d'excusar el president de l'Institut, que havia de presidir aquest acte, però ha hagut de marxar a Itàlia, està a Itàlia, va marxar ahir, no torna fins dissabte, i per tant m'ha delegat a mi que el representi en aquesta presentació del llibre, i la veritat és que ha marxat amb molt de pesar, volia ser-hi, volia estar avui aquí, però li ha sigut absolutament impossible. I jo us haig de dir que estic molt content de poder presidir aquest acte en aquest moment. Bé, la presentació d'un llibre és sempre una joia i és sempre una festa, i quan el llibre és un llibre bo, encara més, i quan és un llibre útil i científic com és aquest, encara més. Però, a més, avui tenim una segona circumstància que fa encara, jo diria, més important aquest acte, i és que avui i demà aquest llibre, que és un llibre que, com heu vist, els que l'heu vist ja, és un llibre que es publica a dintre la sèrie, és el primer volum de la sèrie complementària d'aquest projecte internacional que és la Tabula Imperi Romani i la Forma Arbis Romani, un projecte internacional en el qual l'IEC col·labora des de fa molts anys. Doncs avui tenim reunits, avui i demà, aquí a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans, la comissió internacional d'aquest projecte, representant de diversos països, que els tenim també presents aquí, i que per tant doncs, és una confluència de dues coses, aquesta presència de la comissió i a més la presentació del llibre, que fa que avui per l'IEC sigui un dia important. Començarem la presentació amb la intervenció de la Luisa Migliorati, que la tenim aquí, que és membre del Comitè Internacional de la TIR, que ha estat reunit tota aquesta tarda i seguirà demà, que és representant de l'Acadèmia de Lincei i de la Unió Acadèmica Italiana, la Unió Acadèmica Italiana, i que li hem demanat, com a participació de la comissió en aquest acte, que ens obri d'alguna manera aquest acte que fem avui. Per tant, jo en primer lloc dono amb molt de gust la paraula a la Luisa Migliorati de la Universitat de la Sapienza, que participi en aquest aconteixement important. Gràcies a un amigo, Josep, i a l'Institut d'Estudis Catalans, que és un huésped maravilloso. Solo dos palabras en castellano, aunque tendría que hacerlo en catalán, pero en catalán. Ya mi español es mexicano, como algunos saben. Y además la Comisión Internacional de la Tabula Imperii Romani, que se reúne en esos días, ha elegido el italiano como su idioma internacional por una vez. Ya soy muy orgullosa de esto, ¿no? El latino se abandonó, el italiano también, y ahora el inglés es la mayoría. Bueno, pero hay otra razón porque yo hablé en italiano, porque así la doctora Ada Cortés se acuerda que hace unos años ya, no decimos cuándo, para mí no, para ti, participó a mis excavaciones en una ciudad de los Apeninos, en los Abruces, es Peltuinum, y ya te espero otra vez. Encantada. Con tu hija. Sí. Bueno, entonces, eso también para decir que la formazione dei giovani deve essere quanto più possibile internazionale nel senso vero, cioè non per riempirsi la bocca di internazionalizzazione, che è quello che succede per esempio in Italia, io vedo molto, ma per avere realmente esperienze in tanti posti diversi che possano aiutare a maturare e a spingere la curiosità. Credo che quello che non deve abbandonare mai un ricercatore è proprio la curiosità, il chiedersi perché, come, no?
E questo ci porta avanti. Siamo in fondo sempre dei piccoli bambini, se no, questo. E quindi ringrazio certamente il collega Giuseppe Guitart, oltre appunto all'Istituto di Studi Catalani, per avermi insomma chiesto di dire due parole in questa occasione. E per collegarmi alla riunione appunto che abbiamo avuto oggi pomeriggio e che avremo domani mattina sulla Tabula Imperii Romani, è necessaria una breve presentazione di questa iniziativa, anche perché se pensiamo al libro che si presenta e che appunto conoscete voi tutti sull'architettura domestica nelle città della Catalogna, ci si chiede come mai appunto un volume così specifico possa avere trovato una sede di pubblicazione nella Tabula Imperii Romani, perché la Tabula Imperii Romani, il nome stesso in fondo lo dice, anche se la chiamiamo familiarmente TIR con l'acronimo, è in realtà la pubblicazione di cartografie a grandissima scala, 1 a 1 milione, accompagnate da un indice topografico quasi, cioè schede relative ai siti molto molto sintetiche. E mentre nel volume appunto di Ada Cortés noi troviamo l'analisi attenta e precisa di tutto quello che lei ha verificato e visionato, con una cosa che ho apprezzato molto, tra l'altro, una nota sul fatto che riconosce che su alcune strutture non si può dire nulla perché c'è troppo poco. Il riconoscere che non si può approfondire perché non c'è stata l'occasione e non si può ricostruire in modo falso perché non abbiamo i dati, credo che anche questo sia un dato fondamentale, una caratteristica fondamentale del vero ricercatore, un'onestà mentale che dovremmo avere tutti. Comunque, per tornare alla TIR, questa iniziativa in effetti che si deve a un geografo inglese, Crawford, Oswald Guy Stanhope Crawford, un nome lunghissimo, prevede 52 fogli e vuole appunto dare la mappa del mondo che è stato sotto al dominio di Roma, partendo, cioè avendo come limiti cronologici appunto grosso modo la conquista romana e il V secolo d.C. Gli inizi di questa iniziativa sono stati faticosissimi, anche segnati dalla guerra, vi potete immaginare, quindi la difficoltà venne subito fuori dei rapporti tra i differenti paesi, cosa che continuiamo a trovare regolarmente ancora oggi. Non è molto facile mettere d'accordo anche sul piano culturale delle nazioni che diciamo stentano appunto a trovare accordi, e questo diciamo in tutto il mondo in realtà, non solo nella parte del mondo che noi ci immaginiamo e in cui abbiamo sott'occhio oggi gli effetti disastrosi appunto di queste lotte proprio. E, a parte questi inizi difficili, c'è anche da dire che l'iniziativa è spesso andata in letargo. E quindi ci sono stati dei periodi di silenzio assoluto, cioè di non pubblicazioni, di non studi, non ricerche, eccetera. Però si sa che il letargo serve anche a riprendere le forze. E quando nel 1993 ha preso la direzione di un comitato internazionale creato appositamente, Paolo Sommella, c'è stato un rinverdire di interessi e di anche proprio lavori sulla TIR, quindi sono stati prodotti, è stato anche diciamo un periodo di numerose pubblicazioni a cui la Spagna ha dato e la Catalogna in particolare ha dato un grande contributo. Dall'anno scorso abbiamo un nuovo presidente del comitato TIR,
Josep Guittard, e credo che stiamo assistendo ad una spinta di nuovo molto forte per l'avanzamento della ricerca e delle pubblicazioni nell'ambito della TIR. Potremmo dire in latino che magnis itineribus, Josep Guittard ci sta spingendo a lavorare parecchio e credo che non ci lascerà in pace, quindi avviso tutti i rappresentanti appunto e i componenti della commissione TIR. Non vi tedio a lungo, voglio aggiungere che questo rinnovamento che segna appunto il nuovo presidente è anche dovuto alla volontà di ricucire lo strappo che c'era stato tra la TIR e la FOR, e cioè tra questo disegno, appunto questa cartografia del mondo romano a grandissima scala e invece gli studi più specifici sui singoli territori. Parlo appunto di differenze di scala, quindi di rapporti tra realtà appunto e rappresentazione sulla carta, da 1 a 1.000.000 per la Tabula Imperii Romani, 1 a 25.000 per la forma Orbis Romani, cioè questi studi di dettaglio. In Italia si traducono appunto nella collana Forma Italiae e qui in Catalogna c'è la forma Conventus Tarraconensis che ha prodotto cinque volumi veramente di un interesse incredibile e anche un diciamo sono volumi, un'altra cosa da apprezzare, sono volumi che possono essere letti e a cui si può avvicinare anche il grand public, cioè non è detto che solo gli addetti ai lavori possano prendere in mano questi volumi. E, è qualcosa che è un esempio che dobbiamo seguire, qualcosa da curare. Parlavo l'altro giorno con il prorettore alla ricerca della Sapienza a Roma, nella mia università, e parlavamo degli obiettivi appunto della docenza, quindi ricerca certamente e didattica certamente, perché nonostante stiano anche dentro l'università, stiano facendo praticamente la guerra alla ricerca, non c'è didattica senza ricerca, non, a parte la noia che avremmo anche noi ad insegnare sempre, a dire sempre le stesse cose, ma non c'è stimolo, no? Non si fanno crescere i ragazzi. Ma c'è una terza missione, come l'ha chiamata lui, che è il rapporto con il territorio, ma il rapporto con il territorio inteso nel senso del sociale, cioè la trasmissione dei dati a tutti, perché il patrimonio storico-archeologico è di noi tutti. E quindi riversare, diciamo, in termini certamente più chiari, più semplici rispetto al nostro linguaggio, diciamo, scientifico, tra virgolette, no? Però riversare appunto su tutti i risultati delle nostre ricerche. E a questo credo che possa appunto anche contribuire la serie dei volumi di studi archeologica, cioè diciamo arrivare a toccare appunto l'interesse delle persone, di tutte le persone. Ringrazio quindi di nuovo il Presidente per avermi concesso appunto questi minuti. Non dimentico però una cosa, me la sono scritta perché è importante anche per la sede in cui siamo, che il patrocinio dell'Unione Accademica Internazionale e di tutte le diverse unioni accademiche nazionali è stato importante per la continuazione dell'impresa iniziata da Crawford e per il superamento appunto di queste difficoltà a cui accennavo, che non sono solo tecniche ma sono anche diplomatiche.
Per la mia esperienza, devo dire che la TIR qualche volta nel suo piccolo ha contribuito a far superare appunto alcune questioni di ordine diplomatico, proprio perché credo fermamente che la cultura dovrebbe essere il primo ambasciatore di tutti i paesi, la piattaforma su cui tutti ci possiamo incontrare. Credo che sia appunto una base comune, in effetti, che potrebbe aiutare, diciamo, dal punto di vista politico, oltre che appunto sociale. Grazie. Grazie tante, Luisa, per questa intervenzione, per questa presentazione che penso che era necessaria per inquadrar el llibre dintre d'aquesta sèrie de la taula Imperi Romani i la forma romana. Moltes gràcies. Passo la paraula ara a la doctora Marta Santos, que ens farà la presentació del llibre. La doctora Marta Santos, tots la coneixeu, és la directora de la seu d'Empúries del Museu Nacional d'Arqueologia de Catalunya, a la qual aquest llibre deu una part important dels seus capítols, i per tant era gairebé obligat que la Marta Santos ens fes avui aquesta presentació del llibre. Tens la paraula. Explicant que per mi és un veritable plaer i un honor el participar en aquesta presentació d'aquesta publicació de l'ADA, de la doctora Cortés, i bueno, vull agrair als organitzadors d'aquest acte que hagin pensat en invitar-me a participar-hi. Per a nosaltres, per part meva i per part dels col·legues que treballem en Búries, doncs hem tingut l'oportunitat de seguir la trajectòria arqueològica i investigadora de l'ADA ben bé des de quasi dels inicis. ADA va participar en els cursos d'arqueologia d'Empúries ja fa uns quants anys, i després, quan vam tenir notícia de que havia decidit emprendre la seva tesis doctoral seguint aquest tema de l'estudi de l'arquitectura domèstica en Catalunya, doncs va ser per nosaltres una alegria per diverses raons. En principi, pel fet de que Empúries sabem que compta amb una de les evidències més riques sobre aquest aspecte, i d'altra banda, doncs és un tema que, per la part que a mi em toca, doncs que al qual jo havia dedicat també unes quantes hores de la meva recerca ja fa anys, encara que ara darrerament diguem que les circumstàncies de la feina i de les altres investigacions que hem fet en Púries doncs m'ha portat a estudiar altres moments, altres èpoques i altres problemàtiques. Però bueno, sempre he procurat mantenir-me una mica lligada en aquest tema, i per mi doncs va ser una gran notícia que una persona com Ada, amb la seva serietat com a investigadora, doncs enfrontés aquest tema que totes dues sabem els problemes que presentava. Doncs començar això amb les meves felicitacions a l'autora, també extensives també al director de la seva tesis doctoral, que tenim aquí amb nosaltres, el professor Cuitart, i també a les institucions que han fet possible l'edició d'aquest volum, tant la Universitat Autònoma de Barcelona com l'Institut d'Estudis Catalans, tot començant una nova col·lecció, aquesta col·lecció d'estudi arqueològica, que s'emmarca en aquest projecte de forma Comentus Tarraconensis, que ja ha estat presentat anteriorment per la professora Migliorati, que s'integra també doncs, en aquest projecte internacional de la taula Imperi Romani. Esperem que aquesta col·lecció més endavant pugui anar incorporant volums de la qualitat científica i de l'interès que presenta l'estudi que avui tenim l'ocasió de presentar. Jo me referiré sobretot a, diguem, els valors, els mèrits que des del punt de vista de la gent que estudiem aquesta problemàtica i en general tots els temes relacionats amb l'arquitectura i l'urbanisme d'època romana en el territori d'aquí, de l'actual Catalunya, doncs, que presenta aquest llibre, seguint una mica el fil de la pròpia estructura del volum. Un primer mèrit és l'haver aplegat, haver realitzat aquest estudi de conjunt, doncs, reunint una documentació que moltes vegades pues, té aquests problemes de parcialitat, de fragmentarietat, que dades que venen d'excavacions, moltes vegades d'arqueologia preventiva, tot sovint inèdites, i que l'autora ha anat recollint i ha anat afegint a altres conjunts
ben coneguts des de fa temps, que tenen les evidències més significatives de cases romanes a Catalunya, com són el cas d'Empúries i també de Badalona. En aquest aspecte, diguem, el panorama no ha canviat molt en aquests anys. Sí que s'han afegit unes evidències, malauradament, encara parcials, però que, gràcies a estudis com el que ha realitzat l'ADA, doncs estan ajudant a entendre una mica les característiques de l'arquitectura domèstica doncs, en ciutats que en època romana tenien la importància de, per exemple, Tarraco o Bàrquino. L'autora s'ha trobat doncs, amb evidències que venen de contextos urbans molt diferents, amb cada un d'ells amb una evolució urbana pròpia, intentant contextualitzar totes aquestes evidències de les cases romanes en la problemàtica de cada jaciment. Un altre aspecte que vull destacar d'aquest estudi és que ella ha realitzat aquest estudi seguint uns paràmetres en tot el que ha sigut possible, similars, uniformes, amb un intent d'homogenitzar una mica aquesta documentació tan desigual per extreure les conclusions més vàlides a l'hora d'interpretar el que ens diu l'arquitectura domèstica sobre diguem, la Catalunya, o el territori de l'actual Catalunya en època romana. L'esquema o l'estructura de l'estudi no pot deixar de començar doncs, amb una referència a la història de la recerca sobre aquesta qüestió, tant fora de la península ibèrica, amb tots els estudis clàssics sobre l'arquitectura domèstica en els jaciments de la Campània, en els jaciments de Pompeia i Ercolà, que són el paradigma, sempre ha sigut el paradigma a l'hora d'afrontar aquest tema, i també les referències dels autors que l'han tractat en el marc de la península ibèrica, malauradament amb una manca d'estudis de conjunt que només es pot pal·liar doncs, amb estudis com el que ha realitzat l'ADA per territoris concrets i que també s'han realitzat en altres zones, com per exemple a la zona de la Bètica per part de l'Àgueda Gómez o en altres zones de la península ibèrica. Necessàriament aquest repàs que fa la bibliografia és ràpid, però estan recollits tota la bibliografia més important, recollint també doncs, aquest allau, aquest augment exponencial de publicacions sobre aquest tema que s'ha produït en els últims 20 anys. Una multiplicació d'estudis sobre les cases romanes que, a més a més, han permès estudiar aquest tema amb una nova perspectiva, insistint no tant en una visió purament tipològica d'estudi arquitectònic, sinó també posant èmfasi en una visió de la casa romana com un marc arquitectònic d'una societat i que respon a unes funcions, a uns usos, a uns rituals i a unes costums. Continua el volum amb la part més gran d'aquest estudi, que és el catàleg de les diferents unitats domèstiques estudiades per l'autora, que arriben gairebé a ser 70 exemples, que venen de 8 contextos urbans diferents. Com he dit abans, amb un pes important de les evidències que venen de jaciments en el que es coneixen les cases romanes des de fa molt de temps, com són el cas d'Empúries i de Badalona, i afegint altres notícies sobre cases romanes de Bàrquino, de Tàrraco i les que ja coneix molt bé també de Yeso, Iluro, etc. Una de les coses que jo valoro molt és que tot aquest registre, tota aquesta informació s'ha recollit seguint aquests criteris uniformes, recollint totes les dades sobre, lògicament, la localització, les dades de l'excavació, l'estat de conservació de les restes, un estudi crític interpretatiu afegint la seva interpretació sobre l'evolució històrica i cronològica d'aquestes cases i analitzant, lògicament, tots els aspectes relacionats amb l'arquitectura i la funcionalitat dels diferents ambients que formaven aquestes unitats domèstiques. Doncs no oblidant aspectes com les tècniques constructives, els materials, la morfologia dels ambients, l'articulació dels espais, etc. I, finalment, doncs, tot el sistema decoratiu, l'aparell decoratiu, que és una part que va íntimament lligada doncs, a la concepció arquitectònica i espacial d'aquestes cases. A més a més, l'estudi de cada un d'aquests exemplars d'arquitectura domèstica s'acompanya amb una documentació planimètrica que és necessàriament simplificada, però que intenta també donar un tractament uniforme
a les plantes de cada una de les cases que se presenten per facilitar doncs, tota la comparació entre els exemples que s'estudien. A partir d'aquest catàleg, l'autora contextualitza cada un d'ells per cada una de les ciutats que d'on provenen. Això permet contextualitzar aquestes cases en el seu entorn immediat i ens exposa totes les tipologies presents en cada un dels casos. En cada un dels casos que, com hem dit abans, doncs, responen a una diversitat històrica, també de tradicions culturals i de condicionants urbanístics. En el cas de l'estudi d'aquestes ciutats, doncs, a part de una mica una referència general a la història de la recerca, la topografia o l'evolució històrica de cada un d'aquests centres urbans, doncs, l'autora recull tot aquest conjunt d'exemples d'arquitectura domèstica estudiant des del punt de vista arquitectònic i també tipològic doncs, tots aquests exemples buscant una síntesi en el que pugui caracteritzar doncs, la materialització d'aquests models de l'arquitectura domèstica en cada un dels jaciments i també cercant els paral·lels més adients per interpretar-los, veient com tots aquests models s'adequen a la realitat geogràfica, cultural i històrica del territori, d'aquest territori del nord-est de la península Ibèrica en època romana. Per aquest estudi arquitectònic i tipològic, l'autora ha fet o ha elaborat una tipologia pròpia. No, evidentment, ella té coneixement de totes les propostes tipològiques plantejades abans. En el cas d'Empúries, per exemple, l'important estudi realitzat per Joaquín Ruiz d'Arbulo o Ricardo Mar sobre les cases romanes de la Neàpolis, de la ciutat grega, però ella va més allà i planteja una tipologia que jo trobo que és bastant apropiada, és bastant simple i en el qual permet doncs, classificar cada un dels exemples sempre que les evidències conservades ho permeten. Aquesta tipologia des de la casa més simple fins a les cases com un espai de distribució que pot ser cobert o descobert, la característica casa d'atri mediterrània, el tipus de casa més simple que trobem en els jaciments, que són els locals comercials vinculats en dependències doncs, de funcionalitat domèstica i finalment doncs, els models diguem més característics d'època romana, la casa d'atri d'època republicana, la casa d'atri peristil i finalment ja en època imperial doncs, les cases de peristil o de pati porticat que serà el model més estès. I també es mostra com aquests models es materialitzen a través dels exemples estudiats. Finalment, els darrers capítols doncs, són els capítols de síntesi, de conclusions, que analitzen tota l'evolució d'aquests models i com els veiem reflectits de manera diferent segons els centres urbans, segons la seva situació, per exemple, els centres de la costa doncs, amb una recollida més propera dels models diguem, característicament itàlics de la casa d'Atri i de la casa de Peristil i, en canvi, en ciutats de l'interior, com el cas de Yeso, doncs, veiem, com, sobretot en l'etapa més antiga, doncs, una adaptació peculiar que no deixa de recollir les tradicions locals precedents per finalment ja incorporar models característics ja de l'arquitectura domèstica romana com la casa del Peristil ja en èpoques més avançades. Això és més o menys l'estructura del treball. A mi me sembla que és una estructura molt clara i que ens permet disposar, jo crec que d'una obra de referència ara sobre aquest tema per al futur i bé, congratular-nos per aquest estudi que no s'ha quedat únicament en un estudi de tipològic i d'una evidència arquitectònica, sinó que crec que l'autora també ha insistit en estudiar aquestes evidències de les cases d'època romana, no com una estructura, diguem, inert, morta, sinó com un organisme viu que està en constant metamorfosis i que, en definitiva, reflecteix la vida dels seus ocupants, readaptant-se a noves costums, nous usos, nous materials, tècniques i modes arquitectòniques i decoratives, així com a noves percepcions de l'espai domèstic i del propi grup social que l'està utilitzant. I amb aquestes paraules ja acabo felicitant novament doncs, no només a l'autora, sinó també a les persones responsables de que s'hagi pogut publicar-se i estigui a disposició de tots nosaltres. Gràcies. Moltes gràcies, Marta. Continuem amb aquest acte. I donarem, és obligat, la paraula a l'autora que ens expliqui una mica la seva evidència amb aquest llibre.
Bé, molt bona tarda a tothom. Estic molt agraïda i emocionada de les paraules que s'han dit fins ara i de la presència en aquest acte, tant de la degana, la professora Cabré, el meu director, el Josep Guitart, el doctor Josep Guitart, la doctora Marta Santos, directora del Museu d'Empúries, i com no, de la professoressa Migliorati, que sempre està en els moments més importants. De veritat, moltíssimes gràcies a tots per formar part d'aquest acte. Bé, avui per mi és un dia molt especial, perquè no només presentem amb suport de paper el que per mi ha representat uns quants anys de feina, sinó perquè tinc la sort d'avui reunir en una mateixa sala potser tots els àmbits de la meva vida que més m'importen. Tinc els meus companys de professió, la meva família, els meus amics i fins i tot els meus músics preferits. Però també avui és un honor molt gran per mi comptar amb la presència dels membres de l'Unió Acadèmica Internacional. Thank you very much for your attending today. As professores han millorat disset, today we are presenting the first book in Study Archaeological Series, and therefore it is an honor to initiate this series and become part of the Tier 4 International Project. As Ms. Marta Santos has explained, this book is the product of a whole thesis on urban domestic architecture of Roman cities of Catalonia. It was an arduous job, but it was also very interesting, exciting, and rewarding too. The Roman houses remains in Catalonia are very partial. For that reason, it has been difficult to arrive to wide conclusions. But thanks to these years of work, now we know a little bit more of people's everyday life in Roman Catalonia. So I really hope this book will be the first of a long list of studies in this international project. So thank you so much. Bé, com comentava, i s'ha comentat molt aquí, estudiar les restes tan parcials que a vegades ens ofereix l'arqueologia pot arribar a ser una tasca una mica frustrant. I has de ser molt conscient d'aquesta parcialitat a l'hora d'abordar unes conclusions per ser el més rigorós possible. Sabent ja d'entrada, això també ho comentava la professora Migliorati, que no podrem arribar a saber tot allò que voldríem sobre les cases romanes, com vivien i, en el nostre cas, quin tipus de casa preferien i el per què els ciutadans de les ciutats romanes del nostre país. Tot i així, ha estat una feina molt apassionant i ho continua sent, extreure el màxim possible de la informació d'aquestes restes i aportar un granet més dins del coneixement del nostre passat romà. Evidentment, per fer aquesta feina no he estat sola, ni molt menys. Ja durant els meus anys de formació vaig tenir la sort d'aprendre moltíssim de l'olfacte arqueològic del meu doctor de tesis, el Josep Guitart. En el camp ell em va ensenyar molt, però també vaig tenir grans professors, com el professor Joaquim Pera, que està avui per aquí, el Josep Maria Palet, que ells en el camp em van començar a formar ja a ser intentar ser una bona arqueòloga. Anys més tard també vaig tenir la sort de tenir l'amistat i l'ajuda del doctor Masies, que sempre podia trucar a la seva porta per qualsevol dubte arqueològic, urbanístic o ja com continuar aquesta vida d'investigació. Però en aquesta recerca concreta de la meva vida, aquesta part va ser molt important dues institucions, el Museu d'Empúries i el Museu d'Història de la nostra ciutat, que tant el doctor Aquilué com la doctora Júlia Bertran i el doctor Roca em van obrir sempre les portes i em van oferir totes les facilitats perquè jo pogués tirar endavant aquesta recerca.
Però bueno, avui, sobretot, vull donar també moltíssimes gràcies a la doctora Marta Santos per la seva ajuda. Ella és la meva antecessora en aquest camp. La Marta va ser decisiva en punts claus. Encara recordo una bronca molt important passejant per l'àgora de la Neàpolis, que ja no sé si ho sap, però per mi va significar un punt d'inflexió en el desenvolupament d'aquesta tesi doctoral. Sí, sí. Bé, aquesta feina finalment va poder arribar a bon port i he pogut continuar treballant aquest tema que m'agrada tant i poder-lo millorar, i avui s'ha pogut presentar en format lliure de llibre gràcies a dues grans institucions, a l'Institut d'Estudis Catalans, aquesta casa, i la Universitat Autònoma de Barcelona. Universitat que queda marcada per vida, perquè allà em vaig llicenciar, allà em vaig doctorar, i ara he cregut suficientment amb la meva feina per publicar-la, així que moltíssimes gràcies. I això sí, no vull que se'm passi avui de fer èmfasi al treball editorial d'aquesta casa, de l'Institut d'Estudis Catalans, perquè pel seu saber, pel seu bon fer, la seva ajuda i la seva paciència amb la meva condició d'exiliada d'aquests darrers anys, que no era fàcil portar a terme una obra amb aquestes condicions, això sí, sempre amb el paper intermediari del doctor Josep Guitart, que sense la seva ajuda i la seva cura avui no, aquesta obra no hagués arribat al final. Bé, en definitiva, dir que em sento molt afortunada perquè poder estudiar arquitectura, sigui de la civilització que sigui, sigui passada, actual, et dediquis a edificis públics, lúdics o de caire més privat, com és el meu cas, estudiar arquitectura, en definitiva, és sempre una feina molt encoratjadora per mi, perquè des del meu punt de vista és una de les obres humanes més positives i més esperançadores, perquè quan un contempla un bon edifici sempre té aquesta capacitat, sempre transmet aquesta capacitat humana per fer grans coses i belles. I per mi la bellesa sempre és una font d'inspiració. Bé, espero i desitjo de tot cor que aquest llibre ajudi i encoratgi els arqueòlegs a continuar estudiant i investigant, i sobretot a identificar i a definir molt bé les restes domèstiques del nostre passat romà. Així que moltíssimes gràcies a tots per haver estat avui aquí. Molt bé. Moltes gràcies, Ada. Passo la paraula ara a la doctora Teresa Cabré, que és la degana de la Facultat de Filosofia i Lletres de la Universitat Autònoma de Barcelona, que representa, per tant, l'altra institució que ha fet possible aquesta coedició, per tant, que ha donat vida a aquest llibre editat en paper, que esperem que tingui un futur important. Per tant, Teresa, tens la paraula. Moltes gràcies. Com a degana de la Facultat de Filosofia i Lletres de la Universitat Autònoma de Barcelona, és per mi un honor i una satisfacció poder compartir amb tots vostès aquest acte de presentació del llibre L'arquitectura domèstica d'època tardorrepublicana i alt imperial a les ciutats romanes de Catalunya. Dic sincerament que és una satisfacció perquè els actes com aquest permeten visualitzar no només la feina d'investigació laboriosa de l'autora del llibre, en aquest cas, sinó també una altra mena de feina, la institucional. Em refereixo a la llarga col·laboració mantinguda entre la Facultat de Filosofia i Lletres de la UAB, a través de l'àrea d'Arqueologia Clàssica del Departament de Ciències de l'Antiguitat i de l'Edat Mitjana, i l'Institut d'Estudis Catalans, i que ara ha donat com a fruit la coedició d'aquest llibre dedicat a l'arquitectura domèstica de les ciutats romanes de Catalunya. Aquesta llarga relació UAB-IEC, en col·laboració també amb l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, participa del projecte Tabula Imperii Romani Forma Orbis Romani, promogut per la Unió Acadèmica Internacional. Ja fa 17 anys, el 1997, que en el volum dedicat a Catalunya i Balears ja hi van participar els professors Josep Guitart, actual director del programa,
com també ha presentat la doctora Migliorati, i la directora de la tesi, que ara es publica. I també hi va participar el professor Joaquim Pera, que no sé si és aquí, però en aquests moments és el director del departament que abans he anomenat, a més dels becaris del seu grup d'investigació. Però la col·laboració amb l'Institut d'Estudis Catalans no se circumscriu al projecte Tabula Imperii Romani. Tal com ja s'explica en el pròleg del llibre, l'estudi que avui es presenta es va gestar en el marc d'un altre projecte que també compartim des de fa anys, la UAB i l'IEC, la recerca arqueològica de la ciutat romana de Iesso. Amb dues institucions són membres fundadors del Patronat d'Arqueologia de Guissona, consorci creat el 1995 i que compartim la corresponsabilitat científica de l'estudi arqueològic d'aquesta important ciutat romana de Catalunya. A més de l'estudi arqueològic pròpiament dit, la UAB i l'IEC han contribuït també a constituir el Parc Arqueològic de Guissona amb l'Ajuntament de Guissona i la Diputació de Lleida, convertint-lo en un equipament cultural de primer ordre i en un punt de referència de formació d'arqueòlegs. Aquest estiu s'ha organitzat ja el 8è curs d'Arqueologia de Guissona, Ciutat Romana de Iesso, curs que en les darreres edicions ha tingut participació d'estudiants de diverses universitats catalanes i espanyoles. Doncs bé, m'atreveixo a afirmar, i crec que l'autora del llibre hi estarà d'acord, que una part no desdanyable de la seva formació com a arqueòloga es deu a la seva participació com a estudiant en les campanyes d'excavació estiuenques a Guissona. Espero que sí. Com ja diu el professor Josep Guitart, el pròleg del llibre, Ada Cortés continuà amb l'estudi estatigràfic de la casa romana descoberta al Parc Arqueològic de Guissona com a tesi de màster, que li serví al seu torn de base per a la tesi doctoral sobre l'arquitectura domèstica a les ciutats romanes de Catalunya. Aquesta tesi doctoral, que és la base també del llibre, ha tingut ja diverses distincions abans de la publicació. A més del Premi Extraordinari de Doctorat de la seva promoció, se li va concedir el 2010 una menció d'honor al tercer premi cum laude de l'Institut Montjuïc de Barcelona. Aquest llibre és, doncs, un exemple concret, però molt explícit, de com la col·laboració institucional sostinguda en el temps dona fruits substanciosos en el camp de la recerca del patrimoni arqueològic. I ben segur que això ho podríem estendre al patrimoni cultural en general, una recerca en la qual la universitat hi té molt a portar, en col·laboració, naturalment, amb altres institucions públiques i privades del país. En aquest sentit, la UAB ja ha començat a treballar en la coordinació de tots els equips de recerca que desenvolupen projectes sobre patrimoni, patrimoni cultural, arqueològic, etc., en un programa que s'anomena CORE. Bé, abans d'acabar, voldria agrair als membres de la Unió Acadèmica Internacional la seva presència, thank you for attending this meeting, i encoratjar-los a continuar el projecte Tabula Imperii Romani i a consolidar la col·laboració internacional dels equips de recerca. També vull felicitar, evidentment, i donar les gràcies a l'autora del llibre, la doctora Ada Cortés, per aquest magnífic estudi i animar-la a continuar treballant per aprofundir en el coneixement de la nostra història i el nostre patrimoni cultural. Moltes gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Bé, em toca a mi tancar aquest acte, però penso que no ho puc fer sense fer una menció i uns agraïments institucionals, els primers. Ja, en certa manera, la Universitat Autònoma ja ho he dit, és crucial en aquest projecte, crucial en que això hagi arribat al final, aquesta col·laboració amb l'IEC. Penso també que hem de fer una menció i un agraïment molt important i posar-ho on cal a l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica. De fet, l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, en el moment de la seva creació, va ser el que va donar a l'Ada l'acolliment per fer la seva beca de predoctoral en el seu moment,
i ha tingut, per tant, l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica un paper important en el desenvolupament d'aquest llibre i d'aquesta tesi doctoral, i jo diria del llançament de l'Ada com una arqueòloga important del país. Per tant, penso que calia aquí mencionar i posar l'Institut d'Arqueologia Clàssica al seu lloc, al seu paper important en tot aquest projecte que avui tanquem. Després també jo penso que és obligat en aquest tancament l'agraïment a totes les institucions que tenen cura a Catalunya del nostre patrimoni arqueològic, perquè van col·laborar, jo diria totes, no hi va haver absolutament cap fallo, en ajudar a l'Ada a poder fer aquest tema. Moltes vegades l'arqueologia té aquest problema, i és que l'accés als vestigis, l'accés en el document arqueològic, té problemàtiques, a vegades personals, d'altre tipus. En aquest cas jo penso que no n'hi va haver cap. Molt important el suport, ja s'ha dit, i per tant no passo bastant de pressa, però molt important el suport d'Empúries, d'Empúries i de tot el seu equip en aquest treball. També l'Institut Municipal d'Història, el Museu d'Història de la Ciutat de Barcelona, va donar un impuls important a l'estudi aquest de l'Ada Cortés, i també els altres vestigis que tenim en altres ciutats de Catalunya, a Tarragona, a Guissona, per descomptat, però també a tots els altres, a Lleida, etc. Per tant, jo penso que això és un exemple de com la col·laboració institucional dona fruits importants, com dèiem abans. També jo penso que el moment de publicar una obra com aquesta i de presentar una obra com aquesta, que no deixa de ser una obra de síntesi, una obra de síntesi que en el fons és d'autora d'una manera molt important, i l'Ada ja ho diu molt bé en la seva introducció, és d'autora de tot un estol d'estudiosos i d'arqueòlegs que durant molts anys han recopilat, han salvat moltes vegades, han estudiat al llarg del temps aquestes dades. És a dir, aquest llibre no hauria estat possible sense la gran quantitat de gent que ha treballat al país abans de l'Ada aquest tema de les cases romanes, de les ciutats romanes de Catalunya. I jo m'agradaria fer aquí, perquè penso que és també de justícia, esmentar dos d'aquests estudiosos. Un d'ells va ser en Serra Ràfols, ja fa molts anys, també important en els museus de Barcelona, però que va treballar, va ser de fet el primer que va treballar científicament les cases romanes, les de Badalona especialment, la casa romana del carrer Lledó. Estem parlant dels anys 20 del nostre segle, que va fer la primera publicació científica en aquest sentit, i que, a més, molt ben feta. Penso que l'Ada encara ha pogut aprofitar moltes de les coses que va fer en Serra Ràfols en aquell moment. I després un altre estudiós que ha tingut també un paper important català en aquest tema va ser l'Albert Balil. L'Albert Balil ja mort ja fa uns anys, però que ara fa mig segle va ser el primer que va intentar fer una visió global de la casa romana a Hispània, i que en certa manera en aquells moments va ser un pioner, que després s'ha pogut avançar molt més. Però penso que aquest valor dels pioners és una cosa que sempre hem de reconèixer, i a mi m'agrada sempre fer-ho, i per tant avui volia fer aquest esment d'una manera molt clara. Una altra reflexió, i acabo perquè no ho volem fer molt més llarg, és una mica remarcar la importància que té aquest tipus d'estudis, de catàlegs, de síntesis, de corpus en definitiva. Jo penso que aquest tipus d'estudi, que en aquest cas l'Ada ha pogut agrupar 69 exemplars de cases, dels quals 40 amb suficientes dades per poder donar una tipologia, etc., és un tipus de treball que és, en el fons, la base una mica de la ciència. És a dir, sense catàlegs, sense corpus, almenys a la ciència del patrimoni arqueològic segur, sense aquests catàlegs, sense tàbules d'imperi romànic com la que estem fent, sense aquests treballs de base, és impossible i és molt difícil que la ciència avanci. Per tant, són treballs difícils de fer, però penso que hem de reconèixer que són pilars sòlids de l'avenç del nostre coneixement científic, del nostre patrimoni. Hi ha una cosa que jo vaig dir i dit en el pròleg, i avui que tenim la Marta Santos aquí
ho tornaré a dir, algun dia hauríem de reexcavar la Neàpolis d'Empúries. Perquè si una cosa es veu una mica en aquest estudi de l'Ada, és... Ja n'heu fet, ja sé que n'heu fet, eh? Però en el tema de les cases es veu molt clarament com la cronologia en aquests moments és molt difícil establir-la, no? Perquè les excavacions a la Neàpolis d'Empúries són les excavacions que va fer el nostre pioner, també, en Puig i Cadafalc, a principis del primer terç del segle. Esclar, són excavacions antigues, difícilment donen la cronologia, i penso que si una cosa per Empúries posa de manifest aquest llibre, és que seria molt important algun dia fer un projecte per intentar a la Neàpolis poder tenir cronologies i poder avançar en aquest sentit. Que sé que s'ha estat fent sobretot en els edificis públics, últimament a l'Àgora i a la zona dels santuaris, però també a lo que és l'hàbitat de la ciutat. Per tant... L'hàbitat més antic. I també exacte a l'època grega, etc. Per tant, penso que també, jo penso que és una conclusió important del llibre aquesta, que deixem aquí sobre la taula i que esperem que en el futur pugui tirar endavant. I finalment, i acabo amb això, és aquest volum, i per això el podem lligar amb la Tàbula Imperii Romanis i amb la Forma Conventus Tarragonensis, és, sens dubte, un llibre molt important per l'estudi d'aquesta circumscripció de la qual Catalunya formava part, però no ella sola, que se'n deia en època romana el Conventus Tarragonensis, que agafava, com sabeu, des de València, tot el que és el nord de València i la Catalunya actual, i que de fet és, en el fons, la base on naixem nosaltres, on neix la Catalunya actual i una bona part del País Valencià. Aquesta unitat, que de fet és el que el projecte de Forma Orbis Romani treballa, aquest llibre hi dona realment moltes pistes que en el futur haurem de treballar per entendre'l de veritat, de com va ser aquesta primera romanització del nostre país, de com van començar els romans a viure aquí i de com d'aquí va sortir el que som avui. Per tant, moltes gràcies a tots. Com sempre, afirmar i deixar ben palès que l'IEC treballa per la recerca arqueològica del país. L'IEC es va fundar l'any 1907. Una de les parts importants que el 1907, quan es va fundar, era la base constitutiva, era l'arqueologia, i avui, 100 anys després, ja més de 100 anys després, segueix sent-ho i segueix traient treballs importants com és aquest que avui presentem. Res més, moltes gràcies a tots i en principi donem la presentació per acabada, però a continuació tindrem la intervenció de tres músics especialistes en música antiga, amics de l'Ada, i que s'han volgut sumar en aquesta festa, que és la presentació d'aquest llibre, i que a continuació tindrem una mica de música antiga present en aquest acte, per tancar l'acte d'una manera, penso que la més adient de totes. No sé si els tenim aquí. Jo els presento abans que comencin. De fet, són tres músics especialistes en música antiga, amb una àmplia experiència cambrística i orquestral a nivell internacional. Són membres de diferents formacions de música barroca nacionals i internacionals, amb algunes de les quals han participat, i entre d'altres el concert des Nations de Jordi Savall, The Rare Fruits Cons Council i Ensemble Meridian, Barcelona. Les dues músiques són Elisabet Bataller i Maria Gomis, i el solista és el músic Pau Bordes, solista reconegut amb una llarga trajectòria. Ens oferiran dues peces molt íntimes, perquè la relació entre els músics i l'autora del llibre és molt estreta, i les dues peces que ens oferiran són la primera, Sé que muero, de l'òpera Bourgeois Gentilhomme de Lull, i la segona, La suave melodia, de A. Falconiero. Tot vostre, l'estrada.
amb aquesta meravella tanquem aquest acte agraint-vos a tots vosaltres la presència i haver seguit amb l'atenció que l'heu seguit. Moltes gràcies a tots. Bona nit.